L'estampario es l'una de les invencions mai importantes de totes los temps. Permetet de partejar-leu en massa de grandes quantitats d'informacions. Aco favorizet la reforma protestanta, la renaixença, los luns científics e la revolució industrial. Abans l'aparició de l'estampario, totes les escritures e los dessins devion ésser meticulosament realitzats a mà. Pauc de persones podien efectuar aquell treball, estant la dificultat grande. La transcripció manual de les obres escrites era generalment realitzada per describes, que vivion e treballaven dins de monasteris dins una peça especial apelada scripturium. Primer, l'escribo mesurava e traçava la mesa en pagina, poi copiava soniosament el text d'un altre llibre. A l'edat mitjana, los llibres eren generalment la propietat exclusiva dels monasteris o de persones força riques. La major part dels llibres eren religioses. La gravadura sus fusta existició ja en Xina d'emperi el segle VII e demoret el mètode mai corrent en Àsia de l'Est per estampar de llibres, tal com d'imatges, fins al segle XIX. Cap a 1430, un habitant d'Estrasburg, Gutenberg, que havia de per abans treballat dins un taller de fabricació de moneda realitzat que se podia utilitzar de blocs de lletres copats dins una màquina. El procediment d'estampatge seria força mai ràpid. Seria en mesura de reproduir de textos en gran nombre. L'invenció novel·la de Gutenberg era a man de canviar el món. Son dispositiu permetet de produir de llibres en massa a un cost pla inferior als mètodes contemporaneus. Gràcies a la capacitat novel·la de produir en massa e a pauc cost de llibres sus totes los subjectes imaginables. D'idees revolucionàries e de coneixences ancianes inestimables són arribades a posito de totes los europeus alfabetitzats, d'un nombre doblava cada segle. La ciència s'és desenvolupada en aquella època. Pel primer cop, los científics disposaven d'un esplet capable de retranscriure per escrits lors descobertes e lors estudis e col·laboraven los unes amb los altres sur tot el continent europeu. Gutenberg visquet pas prou long temps per ésser testimoni de l'immens impacte de son invenció e se moriguet pauvre. Sa mai grande capitada és la primera impressió de la Bíblia en latí. Calguet 3 anys per estampar mai o menys 2.000 còpies, una realització miraculosament ràpida a una època on els manuscrits eren copiats a mà. La tecnologia de l'estampario s'expandiet leu en tota Europa e a una època de grans canviaments religiosos, juguet un rol clau dins la capital de la reforma protestanta. L'homenaire de la reforma, Martin Luther, podia pas inicialment predicar qu'à un nombre pitjor de persones.